dia, Martí. Què tal? Com estàs? Bueno, avui t'he portat un joc amb cordes. Mira, tenim 3 cordes. Una llarga, una mitjana i una curta. I ara, veus, són 3 cordes. I anem a veure com podem fer perquè aquestes cordes, a veure, no arriben. Bueno, doncs a veure si les podem igualar una miqueta, vale? Pugem una, pugem dues i pugem la tercera cap aquí, vale? Llavors, fem així. Mira que senzill. Ja tenim 3 cordes iguales. Què et sembla? 1, 2, 3. Veus? No s'estiren, Són totes iguals. Mira. Més o menys tenim 3 cordes iguales. I ara, què fem? Les posem totes així. Posem totes aquí amb una mà. I ara fem. I tenim una corda. 2 cordes i 3 cordes un altre cop diferents. Has vist? Han passat de diferents a iguales i ara diferents. Adeu!